Un canareu i un casenc van iniciar el 2016 un projecte musical després de molts anys d'amistat. Aquest projecte s'anomena Sucre, un grup amb un estil personal mesclant el pop-rock amb alguns tocs de rumba en format acústic. El dilluns van tornar a les seves arrels actuant a les festes de les cases d'Alcanar, on van ser molt ben rebuts. Normalment el grup Sucre sabeu que hi ha un component de les cases i un d'Alcanar. A més de que són aquí, que estem molt contents, ja fa temps que estem seguint les seues actuacions i per tant creiem que tenen que actuar a les cases perquè se ho mereixen i perquè ho estan fent molt bé. El grup va rebre l'estima i el suport dels veïns que van assistir en aquesta nit de retrobaments. Un grup que mostra en les seves lletres la intimitat i sensibilitat de les seves experiències i la d'altres posant-se en la seva pell. Ja sigui en català o en castellà, són capaços d'arribar al públic amb les seves lletres i melodies. Sota el lema que la música estigui sempre en el teu viatge, duen a terme la seva gira, que arribarà fins Bilbao i Vitòria. Les festes d'Alcanar seguiran fins el 19 d'agost i tenen preparades activitats molt variades, des d'actes amb bous fins al ball de gala o la festa de l'aigua.